Dilluns arranca en Xeraco el trofeu de frontó president de la Diputació de València, en el qual participaran professionals de l'escala i corda com ara Soro III, que junta Montesa s'enfrontarà en la primera partida a Miguel Izacheca. Estos jugadors de primer nivell participaran combinats amb els pilotaris amateurs més destacats en este trofeu, que ja va per la 8a edició. L'èxit està ja assegurat. Tenim el Soro, que per fi ahí s'ho creu, vol estar ahí, vol aprendre, que n'hi ha que aprendre en el frontó, perquè ell ja és un gran esportista, és el número 1 en la modalitat d'escala i corda, i el frontó pues, és un desafiu. I la gran final serà el diumenge dia 15 a les 12 del matí en el frontó del Puig. Jo crec que aquest trofeu president de la Diputació pues, serà molt, molt exitós. Per el frontó la gent que juga hi ha molta passió i molt d'interès, i això ho hem vist en les finals, les últimes que s'ha jugat en el Puig, on la canxa ha estat a rebosar i ha tingut una gran expectació i un gran seguiment per part dels aficionats i de la gent que li agrada la pilota i la modalitat de frontón. Intentem recolzar la pilota en tots els aspectes que podem, i també el frontón era fonamental estar presents, com estem des de fa molt de temps. 6 parelles participaran en un torneig clàssic de les dates estiuenques que acosta la disciplina de les 3 parets a punts diversos de la geografia valenciana. L'edició d'enguany visitarà, a més de Xeraco, Museros, Vistabella, Utiel, Cheste i el Puig, seu de la gran final. Participaran les següents parelles: Álvaro i Santi, Miguel i Facheca, Soro III i Montesa, Adrián II i Herrera i Colau i Roberto. Per als pilotaris que hi participaran al torneig, este és el trofeu més important de la modalitat de frontó. Consideren, a més, que la competició estarà molt equilibrada. I pense que és un campionat que està molt, molt compensat i se veurà un bon espectacle. Complir, sé que vaig a complir, però que ja he dit, un gran espectacle o una grandíssima partida o un púfer en el trinquet, no. Complir i fer el meu paper, això estic convençut, que per professionalitat o per rendiment no se me va poder aixecar res. Ja dic, el meu problema està en que jo no conec la modalitat de frontó quan la poden conèixer altres jugadors. A mi jugar a frontó, la veritat és que me divertís molt. No sóc un frontonero nato de tota la vida, però bueno, ja porto 6 o 7 anys jugant. I bueno, és el trofeu pues, més important de frontó. Ara que ara a l'estiu juguen els mitjors aficionats de frontó combinats en els jugadors de primera línia d'escala i corda. Des de la Diputació esperen que este torneu, entre altres organitzats per la institució provincial, contribuïsca a vertebrar i portar la pilota fins a tots els municipis interessats per l'esport autòcton valencià.